Bé, bona vesprada a tots, bona tarda. Iniciem la tercera sessió d'aquest congrés i iniciem amb el senyor Adrià Cases, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Com saben vostès, tenen en la carpeta el currículum de cada un dels ponents i, a més, un petit resum. Per tant, odio presentar a l'Adrià, però recordo que és de la Universitat Autònoma de Barcelona. I es parlarà sobre guerra i quotidianitat militar en temps de setge, Barcelona i Catalunya, el 1713-1714. Bé, moltes gràcies per la presentació. Bona tarda a tothom i merci per ser aquí. Abans d'iniciar la meva intervenció, m'agradaria fer un petit agraïment a la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans per haver pensat en mi a fer aquesta intervenció per parlar al voltant del darrer any de la Guerra de Successió a Catalunya, el 1713-1714, que és segurament un dels moments més durs i més convulsos, i de manera especial el coordinador científic, el doctor Antoni Simón i Terrés. Quan vaig rebre aquesta proposta, pensava quina podria ser la millor manera, sobretot perquè poguéssim acostar-nos a aquest any 13-14, entenent tot el que succeeix a Catalunya, que és una cosa de vegades una mica ambiciosa, però sobretot per entendre el que succeeix en termes bèl·lics arreu, perquè normalment sempre s'ha estudiat aquest 13-14 al voltant de Barcelona. De fet, quan vaig començar a mirar bibliografia per intentar fer aquesta visió global de Barcelona i de Catalunya que poso al títol i que veieu a darrere, doncs la gran majoria dels textos, tret d'algunes excepcions, es centraven i originaven el 13 i el 14 en aquesta ciutat i sobretot en el desenvolupament del setge i la seva evolució fins l'11 de setembre de 1714. Però és ben cert que aquesta guerra també va afectar el rere país, podríem dir a Catalunya i a l'interior. I fins i tot diria que encara a dia d'avui jo crec que ens manca un estudi que utilitzi fonts arxivístiques, bàsicament les de Manuel Desvalls i Antoni Desvalls, que són els caps de la resistència a l'interior, que van generar un exèrcit al voltant de Cardona. En tenim coneixement de moltes coses, però sí que potser faltaria un estudi exhaustiu d'aquesta correspondència i de tot el que envoltava aquesta guerra a l'interior de Catalunya. Així doncs, amb aquesta idea d'intentar explicar aquesta globalitat bèl·lica que identifico a Catalunya, a Barcelona i a la resta del territori, pensava que la millor manera de plantejar la ponència és primer fer un acostament a la ciutat de Barcelona, capital, és on lògicament les operacions militars tenen més envergadura, i després passaré a parlar d'aquesta guerra a l'interior que pivota al voltant de la resistència de Cardona. Abans, però, si em permeten, faré una petita introducció que ens porta als fets del juliol de 1713, dels braços catalans quan decideixen resistir, i faré una petita introducció dels esdeveniments, podríem dir, capdals, internacionals, que ens porten a aquesta decisió del juliol del 13, com comento. Aquesta diapositiva hi ha dos fragments que em semblen molt il·lustratius, perquè el que vull transmetre aquí sobretot és la idea que des de Madrid, sobretot, estem parlant del març i l'abril, una miqueta l'opinió generalitzada és que la guerra ja acabava. Estem parlant de principis del 13, la guerra ja acabava i una miqueta queda palès amb aquests comentaris que us he posat i que llegiré. Se ha de suponer y considerar que todo aquel principado está sujeto a su majestad, en relación a Felipe V, y rendido a su obediencia, sin que sus armas ni sus órdenes puedan hallar obstáculo ni contradicción alguna. Això s'està produint al març del 13, just quan s'està cuinant, està a punt de signar-se la pau d'Utrecht. Aquest esperit que la guerra des de l'acord de Madrid es creu que s'acabarà pròximament i que Catalunya tornarà als dominis de Felip V, queda també palès pròpiament a la instrucció que el monarca Felip V li dona al duc de Pòpoli. Segurament tothom ho sabrà, el duc de Pòpoli és el comandant en cap de l'exèrcit borbònic a partir del juliol del 13 i fins a la primavera del 14. I en aquesta instrucció que el propi monarca dona, també ho diu ben clar i també ho he posat aquí perquè ho puguin llegir si volen: no considero que la cega obstinación de los catalanes llegue hasta el extremo de atreverse a resistir, aun después que les falte el apoyo de las tropas regladas de los enemigos. Aquesta confiança, perquè, sobretot des del meu punt de vista, també podem debatre després al final, si no, però són tres aspectes fonamentals els que jo crec o identifico
que demostra aquesta confiança per part de l'acord de Madrid que la guerra acabarà pròximament i que podríem dir que des del seu punt de vista els fets que succeeixen a partir del juny-juliol té un cert punt d'inimaginable per la cort borbònica. Aquests tres elements es produeixen sobretot al darrer trimestre del 12, de 1712, i bàsicament engloben l'esfera internacional. El primer punt important seria l'armistici que segurament tots coneixen d'Anglaterra i la Gran Bretanya. Aquest armistici que es produeix a l'estiu del 12, però que es consolida o es materialitza a partir de l'octubre i del novembre del 12 a Catalunya. Els exèrcits anglesos abandonen, ahir ens parlava professor Casas Noves, que el duc d'Argyll arriba a Menorca el novembre del 12, doncs, provinent de les costes catalanes. Un segon element és un procés idèntic en el cas de Portugal. Portugal també signa un armistici i les tropes portugueses a partir del desembre del 12 i gener del 13 comencen a abandonar el territori. I sobretot aquest element de confiança que donava l'acord de Madrid, que la guerra s'hauria d'acabar pròximament, era la renúncia que havia fet el propi Felip V durant el darrer trimestre de 1712, una renúncia a contracor que fa dels seus drets hereditaris a França i els seus successors també per coronar la corona francesa, com dic. Per tant, en aquest context, que quan ja s'està cuinant la pau d'Utrecht, podríem dir que totes les potències veuen amb més o menys bons ulls la pau internacional, menys Carles VI, que sí que l'emperador Carles VI, abans Carles III, l'arxiduc, fins al 1711 que va ser coronat a Frankfurt, doncs l'arxiduc, el rei Carles III, ara emperador Carles VI, sí que mostra una certa ambigüitat davant els estaments catalans, perquè els braços, els representants del territori, tenen una certa preocupació per veure si la guerra podrà continuar, si acabarà o no acabarà, etc. Però tot i així, l'emperador sí, el que fa és, tot i no firmar la pau, és pactar una evacuació de les seves tropes imperials, que segurament tots coneixeran, perquè en el cas de Catalunya es consolida amb el conveni de l'Hospitalet. Aquest conveni de l'Hospitalet seria com la clàusula o la reglamentació de l'entrega de l'exèrcit aliat imperial ja de les fortaleses catalanes, del territori. Seria també la reglamentació de l'abandonament de l'últim exèrcit que resta a ordres de Carles III, Carles VI, l'emperador, i també el retorn, podríem dir, de les illes de Mallorca i d'Eivissa, que encara formaven part de l'obediència austriacista. Catalunya viu tots aquests processos que acabo d'esmentar així ràpidament. Aquesta situació a l'esfera internacional viu a remolc dels esdeveniments que s'estan produint i, sobretot, el que li interessa és intentar esbrinar el denominador comú d'aquests primers, sobretot al final del juny, maig, juny, juliol, és intentar saber les possibilitats reals que podrien portar que l'emperador es signifiqués amb la defensa. Tot i així, el que em sembla destacar o interessant és que, tot i que no s'hagués produït la junta de braços famosa, la que porta la decisió de continuar la guerra, és que ja al juny del 13 trobem militars borbònics que estan fent que porten fer la guerra de successió des de l'any 5 i l'any 6 a Catalunya i que estan enviant ordres a Madrid i informes dient: escolteu, aquesta gent, els catalans, em sembla que volen resistir. Us he portat un fragment d'Antonio Gandolfo, segurament el coneixeran, però un militar que el tenien al Pirineu, allà a la Cerdanya, ben aïllat, però ell escrivia amb aquesta idea que us comentava: «Señor, volviendo a los catalanes, muestran grande alborozo en la continuación de la guerra, que dan por fijo, pero no sé cómo se saldrán de esta, no teniendo ni dinero, ni víveres, ni forma de tren de artillería». És una idea que contrasta molt amb el que la cort borbònica de Madrid estava pensant o estava advertint des de la primavera del 13. Segurament tots els presents ja ho coneixen. A partir del mes de juny, finals del juny i principis del juliol, es convoca la Junta General de Braços del Principat de Catalunya. Sabran perfectament que es fa a la Casa de la Diputació del General. 30 de juny comença els debats, les sessions. El braç reial, la representació va ser més del triple, cosa que és remarcable, tenint en compte que en aquests moments, juny-juliol del 13, l'exèrcit borbònic ja està ocupant gran part de Catalunya. Al voltant hi ha uns 120 síndics del braç reial, uns 19 del braç nobiliari i uns 200 de l'estament noble.
Bé, la Junta no la repassaré, Castellbí en fa un bon detall. En qualsevol cas, sabem que el braç militar canvia el sentit del seu vot i amb aquest sentit del vot canvia la resolució general de proclamar la guerra contra el Borbó. Felip V, Lluís XIV, es proclama el 6 de juliol i es fa públic el 9 de juliol, just el dia que Starenberg estava evacuant les tropes del port. Aquesta decisió, sens dubte, no ha passat. Molt bé, aquí. Ara entraríem el que seria la fase d'aquesta decisió, el que implica la decisió, la guerra que es desenvolupa arreu de Catalunya. És una decisió importantíssima, de fet hi ha segments de la societat catalana i també els propis filipistes en certa manera queden sorpresos pel que s'està passant. Fixeu-vos aquestes paraules tan punyents de Josep Delòs, professor Simón en parlava l'altre dia, un informador borbònic que coneixia molt bé la situació política i social de Catalunya i que fins i tot renega de la seva condició de català. Fixeu-vos que diu: solamente puedo ratificar mi grande sentimiento en ver una tan atroz rebeldía y obstinación de este pueblo que me sonrojo de haber nacido entre tal gente, ya que Dios quiso fuese el destino de mi ser. I són paraules punyents, certament, que també identifiquem amb alguns sectors de la noblesa catalana un cop es produeix aquesta resolució de la Junta de Braços, que és el segment que tenen a baix i que fan aquella proclama famosa des de Martorell i Mataró amb unes paraules també ben dures, eh? Nos veiem constituïts en la més estreta obligació de detestar davant de tot el món la resolució presa per als habitants de Barcelona com a enemics de la pàtria, amonestam a tots i a qualsevol dels naturals d'aquest principat l'apartar-se de la comunicació de tan escandalosos i podrits membres d'esta república ignorant del benefici del perdó general de sa majestat en relació a Felip V. No hi ha dubte que és un moment complicat, molt difícil, jo diria, per la història de Catalunya. Jo crec que hi ha una, podríem veure, una certa o un cisma social evident, però si és cert que existeixen aquestes opinions i un temor per part de la societat, també és ben cert que la posició generalitzada de les institucions i dels representants que s'han manifestat a la Junta de Braços és la de proclamar la guerra i dur-la fins al màxim de les seves conseqüències, eh? A partir d'aquest moment, per tant, es comença un govern, podríem dir, d'emergència, format amb aquestes famoses quatre juntes, la 36a, són quatre juntes formades per 12 membres, junta de guerra, junta de mitjans, junta d'economia i de confiscacions, que el que fan, bàsicament, és començar a aixecar, podríem dir, un nou exèrcit. Un nou exèrcit, Antoni de Villarroel, és nomenat el comandant general, i a partir d'aquí, aquesta junta, aquest govern, podríem dir, sorgit de la resolució, el que fa, com dic, és aixecar un exèrcit, bàsicament quatre regiments de cavalleria, cinc regiments d'infanteria i, a part de la mobilització auxiliar, que em referiria, quan dic mobilització auxiliar, que això potser se m'escapa al llarg de la ponència, em refereixo a miquelets, voluntaris i sometents, eh? Bé, en relació als regiments, ja ho veuen, sobre el paper, i això ho diu Castellbí, molts autors així ho argumenten, sobre el paper aquests regiments estaven formats per la gent d'alguna nació concreta o d'algun poble concret dels dominis hispànics, no? Aquí ho he posat a la diapositiva, en el cas que posa cinc regiments d'infanteria, veuen això de valencians dins de Torres i Ximeno, en aquest regiment que es deia la Verge dels Desemparats, els castellans amb Gregorio de Saavedra i Portugal, amb aquest regiment de la Verge de la Concepció, navarresos i altres soldats castellans també amb aquest regiment d'Iñiguez de Barca, del regiment de Santa Eulàlia. Bé, no em posaré a llegir-ho, aquí ho tenen, i una miqueta passa el mateix en el cas de cavalleria, tot i que cavalleria sempre queda més difuminat, eh? Queda més difuminat aquest component nacional. La mobilització auxiliar, comentava voluntaris i miquelets, no m'allargaré, però han d'imaginar que durant la Guerra de Successió havien sigut unes companyies molt actives, a la Junta de Guerra li interessa absorbir-les a l'exèrcit, per tant prolonga els serveis dels coronels més famosos, se m'acudeix Bac de Roda, etc. Diversos coronels. I la coronela de Barcelona també en aquest moment, el juliol del 13, a partir d'ara és quan comença a fer una recomposició dels seus efectius, s'organitza amb 6 batallons i genera un cos de 5.000 combatents bastant ben organitzat.
Fins i tot diria que la militarització de la societat o de la capital de Barcelona, que estem parlant en aquest cas de la capital, és gairebé total, perquè els homes que no havien quedat diguem, reglamentats o ajuntats en aquest esforç de guerra s'enrolen en una mena de batallons de barri que es dediquen a fer doncs, tasques de vigilància, de suport, etc. Jo, durant la meva recerca, quan he estat a investigar la guerra de successió, sobretot m'he servit molt els registres hospitalaris de la Santa Creu. De fet, una de les coses que m'ha demostrat la Santa Creu és que aquesta idea de que cada nació o poble formava un regiment és bastant fals. De fet, jo diria que Castellví és l'autor que ha induït més a aquesta qüestió, però quan fem una anàlisi acurat del component social d'aquests regiments, d'aquestes forces, podem veure que no és així. De fet, aquí hi ha diversos quadres, els veuran quan tinguem aquestes comunicacions, perdó, aquestes ponències publicades, però bé, aquí he posat diversos quadres, poden veure que que lògicament hi ha un predomini dels combatents, podríem dir, d'origen catalano-aragonès. És una situació que es produeix ja durant la Guerra de Successió. Dins dels territoris de la monarquia hispànica, els combatents catalano-aragonesos són els que participen amb més, podríem dir, quantitat a l'exèrcit de Carles III. I fins i tot diria que dins dels territoris de l'àmbit catalano-aragonès, els soldats o els fills nascuts a Catalunya, volia dir. Lògicament, en aquest tipus de formacions que s'aixequen ara, no hi ha el component internacional que hi havia abans, és a dir, no hi ha els regiments portuguesos, anglesos, imperials, etc. Però si us fixeu, vaig canviant de diapositiva, si us fixeu, sí que hi ha un component, si més no, per exemple, en aquest cas, el quadre 4, el regiment de Sant Narcís, un component bastant multinacional que és destacable. Sí que és just dir, per això Castellví identificava aquests grups nacionals, per exemple, en el cas de Sant Narcís, aquest quadre 4 que tenen a sota, que estava format per alemanys, podem dir que no estava exclusivament format per alemanys, però sí que era un grup preeminent. Però també és veritat que hi ha casos que no es produeix. Per exemple, el regiment de Santa Eulàlia, si se'n recorden, estava format per castellans i navarresos, i la procedència majoritària, pel que he trobat jo al llarg d'aquests registres de la Santa Creu, doncs són bàsicament soldats catalano-aragonesos. Per tant, podríem dir, o així ho penso jo, que ens trobem davant d'un exèrcit nou en la nomenclatura, és veritat, nou en els comandaments, això també és veritat, quantitativament menys nombrós, això és lògic, l'esforç de guerra bàsicament cau sobre el territori, però existeix una certa continuïtat de l'exèrcit nou que s'està aixecant en termes socials, com penso, tenint en compte aquests resultats i tenint en compte el tipus d'exèrcit que havíem vist durant la Guerra de Successió. A més, això ens ho reforça també Castellví. Castellví, que segurament molts de vostès el coneixen, aquest home era un testimoni directe dels episodis de Barcelona del 13-14 perquè ell era un capital a la coronela. Per tant, bona part de les referències que ens dona, jo almenys les considero de molta fidelitat. Diu Castellví que el procés de reclutament és molt ràpid, és rapidíssim. Des del 9 de juliol, que ja s'aixeca bandera, s'enrolen molts soldats. I de fet, en una setmana ja hi ha 4.000 homes, 4.000 homes sota el nou exèrcit. Un altre aspecte que també la historiografia ja ha passat de puntetes, jo crec, segurament per la dificultat que és estudiar el que seria tota la guerra marítima, Catalunya o les institucions o les autoritats de Barcelona el que intenten és armar una petita flota de guerra, bàsicament 10 embarcacions, 7 les paga la ciutat de Barcelona i les altres 3 teòricament les havia de patrocinar Sebastià Dalmau, un famós potentat del litoral català. Al final aquesta operació de Dalmau no va reeixir, no va tenir èxit. Però bé, en qualsevol cas, l'objectiu d'aquesta armada bàsicament era intentar, com ho parlava l'altre dia també, cito el professor Casasnovas, intentar protegir aquest avituallament que anava venint des de Mallorca, no? intentar desviar el bloqueig marítim que s'estava produint també a Barcelona. Però bé, reitero que és un aspecte que ens falta molt coneixement, no només de la Guerra de Successió, jo diria fins i tot que l'àmbit de la guerra marítima en època moderna és un dels reptes que ens queda. Si em permeten, canvio ara, en el mateix moment de Barcelona, en el mateix període, però canvio al bàndol borbònic, la qüestió catalana, aquest gir polític
aquest gir polític que he identificat a partir de, bueno, que hem identificat tots a partir del juliol del 13, desenvolupa segurament una resposta implacable, una justificació, vam veure ja una resposta implacable ahir, que ens va demostrar la professora Pérez Aparicio, que ja arrencava a València de l'any 5 i 6, aquí segurament es produeix durant la guerra, però amb molta nitidesa, jo penso, ara en aquest moment, i segurament el fragment més, o aquest tros que he posat aquí, aquest fragment és el més il·lustratiu, segurament el professor Torres i Ribé el coneix, que ha estudiat amb molt deteniment tot aquest període, jo crec que és molt paradigmàtic i el llegiré a continuació. He resuelto que al mismo tiempo que se hagan públicos en todo el reino los precisos justos motivos de esta resolución que vienen referidos, se exhorte en mi real nombre, es Felip VI, a todos mis fieles vasallos de todo el reino, ministros de los tribunales y dependientes de ellos de cualquier calidad y condición que sean, tanto eclesiástico como seglares, a que suministren un donativo general y proporcionado a los indispensables necesarios gastos para sitiar por mar y tierra a Barcelona y conseguir por este medio y el esfuerzo que debe hacerse en esta ocasión ponerme en estado de dar un memorable ejemplo del castigo que merece el enorme delito de una semejante rebelión. Ja podem veure el to ofensiu que veuran després, que segurament s'incrementa, però jo penso que aquest fragment el que ens ajuda sobretot és entendre el que passa després, sobretot a l'interior, durant aquest darrer 13-14 a Catalunya. El duc de Pòpoli arriba a Barcelona a les acaballes del juliol, un exèrcit que ronda 25.000, 30.000 homes aproximadament, i el duc de Pòpoli, sobretot el que creia ell, era que amb la seva sola presència, amb aquesta força de tants efectius, amb unes naus que més o menys tancaven el port de Barcelona, doncs les autoritats de Barcelona tard o d'hora rendirien, donarien l'obediència i fora, i no hagués passat res. Aquest cordó terrestre que posa el duc de Pòpoli també va acompanyat, com he dit, d'aquest bloqueig marítim, però s'ha de fer justícia, jo penso que és un fracàs absolut, sobretot aquest bloqueig que es produeix des del juliol, agost, setembre del 13, i es perllonga fins a la primavera del 14, és un fracàs perquè Castellví, novament, recordo que estava dins de la ciutat durant aquest any, recorda, perdó, ens testimonia que des del setembre del 13 fins al desembre entren a la ciutat de Barcelona 230 embarcacions, bastant. Són moltes embarcacions que trenquen el bloqueig marítim i avituallen la plaça d'arròs, bacallà, milers de quarteres de blat, ordi, roba, pertrets de guerra, munició i tots, la gran majoria, portats del Regne de Mallorca. Les primeres accions del duc de Pòpoli, tenint en compte el que he comentat, que ell el que interessa sobretot, o el que es pensa, és que Barcelona tard o d'hora vindrà a donar l'obediència, és sobretot fortificar el pla de Barcelona. Per això podem entendre que ell no hagués obert trinxeres des del principi, sobretot perquè li interessava tenir controlada la plaça, bloquejar les platges de Sant Martí, on hi hauria el riu Besòs aproximadament, també les platges de Llobregat, i a partir d'aquí controlar convents com Santa Madrona, per exemple, a Montjuïc, que ràpidament el controla, i ocupa posicions als camins que anaven cap a Collserola, fortificar-los per prendre una bona situació del pla de Barcelona. I això el que genera és que des de la ciutat es promoguin moltes accions des de l'interior cap a l'exterior per intentar fustigar aquest desplegament borbònic. Jo diria que si algú, hi ha molts historiadors aquí, si algú, penso jo, és la meva opinió, volgués reconstruir la quantitat ingent, diria, d'accions que es produeixen en aquest, des de setembre fins a l'estiu del 14, té amb la Gaceta de Barcelona segurament la millor font per identificar-ho, però jo penso que la quantitat de sortides, refregues, que diu la documentació, no? Que serien escaramusses, combats, miquelets, ara assaltem el quarter, etc., realment són moltíssimes i tenen fins i tot, podríem dir, gairebé incomptables. Hi ha un punt d'inflexió, si més no, l'evolució del setge, vaig ràpid tenint en compte el tema que toco, o si més no, la globalitat que li vull donar. Un punt d'inflexió a l'evolució d'aquest setge que està tancant Barcelona és el tractat de Rastatt, sobretot perquè el que evidencia aquest tractat del 6 de març de 1714, que és la pau de l'emperador Carles VI
amb França, doncs el que evidencia des d'un punt de vista francès és que la resistència de Catalunya i tot el debat, tot el joc que està fent el seu intent per preservar el règim constitucional, doncs s'ha d'acabar d'una vegada per totes. S'ha d'acabar perquè és un escull que bloqueja moltes de les negociacions que s'estan desenvolupant i és el moment on podríem veure a partir d'aquesta primavera del 14 que Lluís XIV, avi de Felip V, dona suport ja molt explícit, ja ho feia abans, però amb molts més soldats i amb el millor comandant o un dels millors comandants de l'època, com es diu el duc de Berwick. Hem de pensar que a l'etapa final de Barcelona, a l'estiu del 14, a Catalunya hi havia 90.000 militars. Això és moltíssims militars, una població que ronda el 500.000 d'habitants, 40.000 aproximadament al voltant de Barcelona, 50.000 prenent lloc en les diverses posicions a dins de Catalunya. Però bé, tot i que el duc de Pòpoli té notícia de que ha de ser rellevat, perquè el duc de Berwick serà a partir d'ara qui protagonitzarà aquest o qui comandarà aquest setge final, el que fa el duc de Pòpoli és destrossar literalment la ciutat. La destrossa i ho fa, jo diria, amb l'única intenció de minar la moral i de destrossar l'entramat urbà. Això lliga segurament amb aquest pensament que he posat en aquella diapositiva que encara tenim aquí de castigar aquesta resistència catalana i sobretot que es veu molt bé per part dels segments de Felip V, no tant de Lluís XIV. Jo dic que la castiga sense, amb totes les paraules i amb tota la seva significació, perquè el duc de Pòpoli, al març del 14, quan s'està fent la pau de Rastatt, arriba a les platges de Llobregat un comboi d'aprovisionaments important en termes militars. Teòricament havia de servir per començar a obrir trinxeres. Vaig trobar la documentació a Madrid, us la llegiré perquè es fa una idea, però eren 58 peces d'artilleria, em refereixo a canons, de diversos calibres, 38 morters, més de 22.000 bales d'artilleria, més de gairebé 3.000 bombes i granades reals, 20.000 granades de mà, més de 7.500 quintars de pólvora, més de 180 capses de fusells, 2.000 eines, bueno, gairebé 3.000 eines pels gastadors, la gent que obre trinxeres, 250.000 pedres de fusell, 44.000 sacs de terra, o sigui, estem parlant d'una dimensió ja per iniciar el setge. Pales, pics, cubells, no m'entretindré, però en qualsevol cas tot allò necessari per obrir d'una vegada per totes trinxera i assaltar la muralla. El duc de Pòpoli sap que ell no liderarà aquest setge i el que fa aquestes 22.000 projectils que els he comentat i que rep al març es dedica a llançar-los sobre la ciutat de Barcelona des d'abril, maig i juny amb total, podríem dir, impunitat. Sobretot, aquest procés és molt agut o molt dur per la població barcelonina a partir del maig, perquè el maig, del 19 al 22 de maig, l'exèrcit del duc de Pòpoli es fa amb el control del convent dels Caputxins. El convent dels Caputxins, em sembla, si no vaig errat, quedaria al voltant del passeig de Sant Joan. En qualsevol cas, el que garanteix és que la proximitat amb la ciutat de Barcelona i sobretot dins de les muralles ja sigui molt, molt important. Per tant, el fet de controlar aquest lloc, el convent dels Caputxins, les bombes, en lloc d'arribar o quedar-se on quedaven abans, que eren les muralles o abans, ara passaran i entraran a dins. Castellví, torno cap a ell, com he dit abans, testimoni de primera fila, ell, barrejant o contrastant documentació, considera que des de finals de maig del 14 fins a finals de juny, és a dir, un mes, dins de la ciutat hi cauen com a mínim 14.000 bombes. Jo he fet un càlcul aproximat, lògicament indicatiu, això són 466 projectils cada dia o el que serien 19 bombes cada minut. Us heu d'imaginar que el quarter de Sant Pere, no? El Born, avui dia famós jaciment, més conegut pel jaciment, però aquella zona queda absolutament destrossada. A partir del juliol començaria la normalitat militar entesa perquè el duc de Berwick es posa al capdavant del setge i comença a fer, diguem, una estratègia normal. També s'endureix el bloqueig marítim, és un moment on segurament es veu més a les cròniques la fam i l'escassetat que passen els barcelonins que estan reclosos a dins de la ciutat, però podríem pensar que a partir del duc de Berwick, que comença l'operativa a inicis de juliol, en dos mesos, que era el temps normal, tenint en compte l'època, iniciar una operació de setge, en dos mesos la plaça cau. 30 de juliol hi hauria el primer atac,
12-14 d'agost, famosos atacs del baluard de Santa Clara, molt sagnants, que es lluita fins i tot cos a cos, i la jornada de l'11 de setembre, on 18.000 soldats borbònics alhora ataquen les 8 bretxes. No m'extendré en aquest aspecte, la qüestió de l'11 de setembre està molt ben estudiat, sobretot per aquest l'historiador Hernández Cardona, que ha fet una reconstrucció molt, molt interessant també en planimetria, però bé, en qualsevol cas, una dada que em sembla que és maca, o si més no, amb molta força perquè veiem la magnitud del setge. 20.000 baixes en una operació d'aquest tipus, que són les que van passar a Barcelona, són moltíssims. De fet, és el setge de la Guerra de Successió que pateix més baixes, que és més dur, podríem dir, el setge més terrible. Superant el setge de Torí de 1706, el setge de Toló del 7 i de Lill, que va durar 3 mesos i mig de l'any 1708. Si em permeten, i ara faré un canvi des de Barcelona cap a l'interior, i també tornant una miqueta enrere, el juliol del 13, ens tornem a situar abans de l'11 de setembre, aquesta assignatura pendent que els comentava, de la historiografia catalana, d'intentar conèixer ben bé aquest exèrcit que dona voltes al voltant de Cardona i del marquès del Poal, doncs és just recalcar, penso jo, que existeix també aquest conflicte a l'interior, al rere país, i que jo diria, segurament torno aquí a citar el professor Torres i Ribé, que és una guerra bastant acarnissada en alguns moments molt concrets. Des del punt de vista de les autoritats de Barcelona, de la Junta de Guerra, l'objectiu és boicotejar directament el conveni de l'Hospitalet. El conveni de l'Hospitalet, els hi recordo un altre cop, era aquella reglamentació d'evitar que les places militars catalanes fossin lliurades a l'exèrcit borbònic. I el que fa la Junta de Guerra és ràpidament ordenar al general Nebot que se'n vagi cap a Tarragona per evitar que pugui ser entregada al marquès de l'Ede. Rafael Nebot arriba tard, la ciutat ja havia estat entregada, es produeix la batalla de Torredembarra, una represàlia molt dura cap a la població, cap als soldats, etc. La fortalesa d'Hostalric, un mes després, és un procés de el mateix context, un intent d'intentar boicotejar aquesta entrega de la plaça militar que segurament connecta el front de Girona amb Barcelona i també la zona del Montseny, les Guilleries, i és una operació que també fracassa igual que a Tarragona. Per tant, a finals d'estiu del 13, Catalunya només, quan dic Catalunya em refereixo des del punt de vista de les autoritats de Barcelona, només resta sota control català Castellciutat a la Seu d'Urgell i Cardona. Però també és un miratge perquè Castellciutat el 28 de setembre cau per un bloqueig molt tímid, però la situació del general Moragues i de Castellciutat al llarg de la guerra, jo diria, era, ho sento, lamentable en sentits logístics, no tenia cap mena de recursos gairebé, diria jo. I per tant, a partir d'aquest setembre del 13 i fins al setembre del 14, l'exèrcit de Catalunya a l'interior només compta amb el castell de Cardona, on es desenvolupa, podríem dir, la guerra a l'interior. Manuel Desvalls n'era el governador des de 1711, per tant, continuarà sent el governador al llarg d'aquest 13-14. I Antoni Desvalls és nomenat per el general Antoni de Villarroel, comandant en cap d'aquest exèrcit volant, d'aquest exèrcit a l'exterior. Si ens intentem apropar com era aquest exèrcit del marquès del Poal, jo crec ras i curt que es tractaria de únicament voluntaris i miquelets, fusellers de muntanya, el mateix, que en moments puntuals reben el suport dels sometents. Tenim una descripció del pagès de Súria, Joan Fàbrega, del Mas Cererols, Súria ben a prop de Cardona, per tant és un testimoni, jo penso que té una força credibilitat, i els descriu una miqueta amb els següents termes. S'alçaren per moltes parts de Catalunya molta gent a qui deien voluntaris i feien capitans i comandants i n'hi havia de cavall i de peu i anaven corrent per tot Catalunya i es feien donar tot el que havien de menester o si no s'ho prenien, amb què entre uns i altres no deixaven res per cases i llocs i tenien per general el marquès del Poal. La resta de comandants d'aquest exèrcit del marquès del Poal són cabdills, bicalets, fusellers de muntanya que s'havien significat molt amb la guerra. Segurament els hi sonarà Armengol Amill, Pere Bricfeus, Joan Vila i Ferrer, Francesc Busquets, i a partir del gener ja Moragues s'incorpora un altre cop a aquesta resistència a l'interior, el general Josep Moragues
que venia de sort. Aquest exèrcit, a mi em sembla, o si més no és una cosa que llenço, o una opinió meva, en comparació als moviments o la mobilització dels miquelets, em sembla que té un cert grau de militarització. I això és una cosa curiosa, perquè les investigacions sobre la mobilització auxiliar, sobretot fetes pel doctor Antonio Espino, sempre ens han ensenyat que aquest tipus de combatent tenia una poquíssima predisposició a seguir la guerra, podríem dir, reglada, no? Una guerra regular. Però sí que el marquès del Poal intenta fer esforços no només amb l'aparença i amb tota aquesta, podríem dir, posada en escena del món militar, sinó també nomenant oficialitat, em refereixo a tinents, sergents, tinents coronels, sergents majors, capitans, etc. I és una, de fet, jo mateix ho he trobat als registres hospitalaris de la Santa Creu, com els miquelets que entren a l'hospital, així ho testimonien, eh? Jo sóc d'aquesta companyia del tinent coronel o d'aquesta altra d'aquell sergent major. Per tant, en certa manera, és interessant posar sobre la taula aquesta idea de que l'exèrcit del marquès del Poal, segurament per iniciativa seva, va tenir aquest component militar important. Pel que fa als registres de l'Hospital de la Santa Creu, ara que he fet esment, comentaré que a diferència dels altres quadres, podríem dir que la resistència barcelonina estava molt protagonitzada per combatents catalano-aragonesos, també d'altres territoris de la monarquia, però sobretot en aquest cas jo sí que identifico eminentment una procedència catalana. Una procedència catalana perquè dels 240 combatents que he trobat a la Santa Creu, el 92% són fills del Principat, són fills de Catalunya. I és una dada una mica enganyosa, perquè si us hi fixeu aquí que posa França, en aquest quadre nou del coronel Armengol Amill, se posa França perquè els comtats nord-catalans formaven part de França, però ja que estem en l'àmbit dels països catalans, és just recalcar que aquest regiment doncs, hi havia un parell de combatents de l'Alta Cerdanya. Per tant, una idea, una miqueta aquesta idea de que els combatents, sobretot d'aquestes forces a l'interior de Catalunya, eren bàsicament o eminentment d'origen català. La idea principal, l'estratègia, podríem dir, del marquès del Poal, del castell de Cardona, és sobretot intentar atacar el cordó de setge que està tancant Barcelona. És jo diria fins i tot una mena d'obsessió. Això es veu quan consultem la seva correspondència que està a l'arxiu de la ciutat de Barcelona i que Mateu Bruguera va transcriure a la seva obra del segle XIX. Però jo també identificaria que a part d'aquesta estratègia, que és la fonamental, el marquès del Poal incentiva l'aixecament de sometents. Això es veu molt bé a l'episodi de les quinzenades, aquest aixecament antifiscal sobretot que es produeix, s'origina al Penedès, però sobretot es produeix o agafa molta força a la Catalunya central, doncs és impulsat pel coronel, pel comandant Desvalls. Fixeu-vos una correspondència, una carta que ell envia a Antoni de Villarroel a Barcelona, on així ho especifica. A todos, referint-se a todos els sometents, desde Cardona se les ha asistido con pertrechos y enviado oficiales para dirigirles y con la conducta militar obviar los desórdenes que en paisanos irritados es difícil poderlo prevenir. Això escrivia el Poal al febrer del 14. Villarroel, quan té coneixement d'aquests fets, automàticament el que intenta és incentivar aquest aixecament a l'interior, cosa que denota una certa interconnexió entre la Barcelona com a capital i el rerepaís, una cosa que jo potser penso que la historiografia ja ha passat de puntetes, aquesta interconnexió, o si més no l'esforç d'intentar treballar plegats per oferir resistència a l'exèrcit de Felip V. Villarroel, quan té coneixement d'aquests fets, com dic, va enviar en una maniobra un cert arriscada, el 8 de febrer, pel baluard de Llevant, van sortir 200 cavalls desbocats, podríem dir gairebé, per trencar el cordó de setge i 200 cavalls que bàsicament hi havien oficials, hi havien capitans de voluntaris, hi havien coronels, hi havien sergents majors i eren oficials que havia enviat la ciutat de Barcelona per comandar aquests sometents que estaven a l'interior i poguessin organitzar, junt amb el marquès del Poal, algun tipus de desplegament o de combats contra les tropes de Felip V.
L'episodi de les quinzenades, sobretot, ha estat molt ben estudiat pel professor Josep Maria Torres i Ribé. No m'hi extendré massa, però sí que a mi em sembla interessant perquè penso que obre una bretxa molt gran entre els dos bràndols que estan enfrontats, si ja no ho era prou oberta la bretxa, però és una bretxa molt gran perquè les accions són acarnissades. Són acarnissades perquè, com us poden imaginar, el comandament borbònic el que intenta és tallar de socarrel aquesta revolta antifiscal que es produeix al principi del 14. Fixeu-vos quin fragment us he posat aquí, tan punyent, del propi duc de Pòpoli en relació al que havia succeït a Sant Quintí de Mediona el 10 de gener de 1714. Diu, recibí esta mañana carta del brigadier Diego González. Això diu el duc de Pòpoli. Què diu el Diego González havia fet? Atacó la villa por tres partes, consiguiendo el apoderarse de ella y pasando a cuchillo todos los que le disputaron su entrada, de suerte que solo se liberaron los que lograron la fuga por entre las quiebras y barrancos, y aún fueron seguidos hasta lo más áspero de la montaña. Luego me avisa que ha mandado poner fuego a la villa, que era de 140 casas y las masías circunvecinas, cuya resolución es inexcusable el aprobársela, pues la reincidente perfidia de estos naturales se ha hecho ya indigna de toda piedad y conmiseración y precisa usar del hierro y del fuego para cauterizar a miembros tan dañados, experimentándose que es inútil en ellos cualquier lenitivo. Una mica si més no a mi em deixa els pèls de punta. Però també pèls de punta perquè la mobilització catalana, popular em refereixo, també va actuar amb molta duresa i protagonitzant episodis sanguinaris. Molta gent de vegades no coneix, però el sometent del Lluçanès, després de fer presoner el regiment de León que estava a Balsareny, va agafar 600 soldats del regiment de León borbònic i els va degollar a la serra del municipi de Santa Maria de Merlès. Santa Maria de Merlès està a cavall del Berguedà i el Lluçanès, la serra se li diu la serra dels degollats, precisament, amb una mica de mala bava. Però, en qualsevol cas, aquesta idea d'aquesta lluita carnissada que els he comentat al principi, que fa que, sobretot a les quinzenades, es veu molt bé com es genera aquesta mena una certa violència, hi ha temor, una violència, una espiral imprevisible, que, de fet, això, el dietari de Bellsolell, que el professor Simón va editar fa uns anys, també es veia molt bé. Els hisendats comentaven que hi havia por al territori perquè passaven miquelets per aquí, passaven els borbònics per allà i es cometien tota mena de violències i de una certa, un front, diria fins i tot, que no se sabia ben bé on era. Però bé, com he dit abans, no em vull entretenir, segurament demà amb la ponència del professor Torres i Ribé tindrem molt més detalls d'aquestes accions i d'aquesta repressió de l'exèrcit borbònic i de Felip V sobre la població catalana. Sobretot, el Poal el que li interessava, com he dit, era intentar atacar el cordó de setge de Barcelona i aquest ambiciós operatiu l'havia pensat bàsicament intentant situar-se al convent de Sant Jeroni. El convent de Sant Jeroni, si saben, no existeix ja, estaria a la Vall d'Hebron, a la carretera de la Rabassada. Tinc entès, em sembla que queda dempeus una capella en ruïnes, doncs allà hi hauria segurament el centre que ell intentava poder arribar per poder atacar el cordó de setge. I des de l'interior, Cardona, Catalunya Central, l'objectiu era passar els colls del Vallès per intentar entrar cap a Collserola. Com es poden imaginar, l'exèrcit de Felip V era tan potent en termes quantitatius que aquest operatiu sempre fracassarà. I en aquest cas, això, les cartes del Poal ho expliquen, però és una situació que el que sobretot penso jo ens explica o ens ensenya és el tipus de guerra que hem d'associar en aquest interior de Catalunya, que és una guerra molt mòbil, és una guerra que està basada en escaramusses, en marxes, contramarxes, podríem dir, en emboscades, en fugides, i no m'entretindré. Si abans he dit, per exemple, que en el cas de Barcelona, el Pla de Barcelona, la Gaceta de Barcelona ens ensenya un munt de testimonis, fins i tot incomptables, jo diria que passa el mateix en el cas de la Guerra del Poal. Jo he preparat aquí un escrit i us el llegiré, que és una mena de resum que he anat fent de les accions que he treballat a través de la correspondència del Poal, però que ens denoten aquest tipus de conflicte que els he comentat que es produeix a partir del 14. Diu, l'11 de març, els homes del Poal van capturar la petita guarnició de Gironella, una setantena d'homes.
El 20 del mateix mes, o sigui 9 dies, s'enfrontaren 1.500 soldats borbònics a Montesquieu, obligant a fugir els francoespanyols. Al cap de res, els dies 9 i 15 d'abril, Armengol Avill és atacat amb molta força per la cavalleria de José Vallejo i Diego González, on bona part dels seus homes van fugir en desbandada i desertaren. Tot plegat mentre es produeix, mentre el marquès de Tuy, des de Calaf, està preparant el camí carreter per transportar l'artilleria cap a Cardona per sotmetre a la plaça a un altre setge, que per cert no es va executar. En paral·lel, el marquès del Poal, quan s'està produint tots aquests fets, ocupa el castell d'Aramprunyà, que està a Gavà, i al cap de poques jornades s'enfronta als borbònics a Mura, capturant 150 presoners, i els obliga a retirar-se fins a Terrassa. Llavors, a principis de maig, es reprodueixen aquests combats a Esparreguera, on l'exèrcit català va atacar amb molta força dues companyies de cavalleria i una de granaders que, endinsant-se per la riba del Llobregat, en direcció a Monistrol, van ser capturades. A finals de maig, alguns combatents van aconseguir fer presonera la guarnició borbònica del Vendrell, i tot seguit, Desvalls i Amill se'n van cap a la zona per controlar momentàniament Sitges i el seu castell. Al mes de juny, el marquès del Poal retorna a Cardona, prepara una ofensiva per capturar Berga, que fracassa, i així podria allargar-nos al llarg del 14 desenes i desenes de combats, com els hi comento, amb aquest denominador comú de la mobilitat. Avançava les setmanes i el marquès del Poal intentava penetrar cap a l'interior del Vallès. Segurament en aquest context, a les acaballes ja a l'estiu del 14, quan el duc de Berwick està al capdavant del setge de Barcelona, es produeix l'encontre més important del marquès del Poal. Segurament a tots els hi sonarà la batalla de Talamanca. És a Talamanca perquè és una de les situacions o un lloc estratègic per passar de l'interior cap al Vallès. Un combat que mobilitza 7.000 homes, 3.000 per un bàndol, 4.000 per l'altre. Per tant, és una quantitat bastant important, tenint en compte la localitat i els paratges als quals em refereixo. I bé, no m'entretindré amb el resultat, l'exèrcit del Poal aconsegueix imposar-se, els borbònics han de marxar, etc. I jo diria que l'últim episodi per intentar socórrer el Barcelona o atacar el cordó de setge es produeix just després de Talamanca, els dies 20 i 21 d'agost del 14, quan en un consell de guerra a Olesa de Montserrat, el marquès del Poal intenta, tenint en compte la situació ja desesperada de Barcelona, estem parlant 21 d'agost del 14, doncs intenta cridar sometent general, sota el crit de via fora, socorro a Barcelona, s'aconsegueix mobilitzar al voltant de 4.000, 5.000 homes, bona part sometents, i s'organitza que 1.000 homes liderats per Armengol Avill se'n vaiguin cap a Barcelona, però els passos són per l'exèrcit borbònic, tal com havia passat durant tot l'any, estan completament controlats. El duc de Berwick tenia coneixement d'aquesta maniobra, per tant, un altre cop l'exèrcit del marquès del Poal i Armengol Avill s'han de retirar. Dues setmanes, només ja del 20-21 d'agost fins a l'11 de setembre, ja saben vostès el que passa, abans ho he referit, s'acabaria, podríem dir, la resistència i, de Barcelona, de la capital de Catalunya, i amb l'acabament d'aquesta resistència de l'11 de setembre també es reglamenta l'entrega del castell de Cardona, que es fa efectiva el 18 de setembre de 1714. Entre l'11 de setembre i el 18 de setembre, el marquès del Poal rep la notícia de que la ciutat ha caigut i ràpidament llicencia tots els seus homes per evitar que puguin ser represaliats, tot i que no sempre s'aconsegueix, i ell, amb tota la seva oficialitat, se'n va anar a resguardar-se al castell on el seu germà continuava sent el governador. Quan arriba el comte de Montemar, que és l'agent borbònic que ha de pactar la capitulació, doncs tota l'oficialitat ja és a dins. S'ha de dir que la capitulació de Cardona és prou generosa, des del meu punt de vista, tenint en compte la duresa del conflicte, i jo també penso que és generosa tenint en compte que al capdavant del setge borbònic ja hi havia el duc de Berwick, ja no hi era el duc de Pòpoli, i en aquesta capitulació doncs es garanteix vides, hisendes i el perdó general. La guarnició de Cardona, amb el marquès del Poal i companyia, s'acullen a la capitulació. Tot i així, molta gent, sí que és veritat, per exemple, els propis Desvalls marxen a l'exili. S'ha de reconèixer que no tots els resistents d'aquesta guerra que s'ha produït a l'interior, com és Armengol Amill, entre d'altres, no marxen
del Principat confiant d'aquesta capitulació, tot i que Felip V, quan té coneixement d'aquest indult o d'aquesta bona predisposició per part de Berwick de pactar aquesta mena de capitulació més honrosa, doncs és veritat que Felip V ordena la persecució i la repressió, la confiscació de béns d'aquests personatges. Segurament el cas més excepcional o més conegut és el del general Josep Moragues, que va ser capturat el 1715, va ser jutjat, executat, esquarterat, el van arrossegar pels carrers de Barcelona i el seu cap va penjar dins una gàbia fins al llunyà 1727. Però bé, això ja potser no em toca a mi parlar de la repressió i segurament la intervenció després dels investigadors Muñoz i Catà ens en parlaran molt més i ens donaran més detall. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, encara es queden temps per a fer un debat i es tractaria de veure qui obri foc. Espera, et porten el micròfon. Jo volia preguntar a l'Adrià, que ha parlat bàsicament de l'Hospital de la Santa Creu. Quan et mires a les entrades i sortides, a mi m'ha sobtat que diria que el 50% estan en castellà i 50% en català. Del redactat de la, si pot especificar la llengua, quina importància tenia en l'hospital, sisplau. Jo, bona pregunta, perquè de vegades també m'ho plantejava. Jo no li donaria més importància de vegades sinó que el propi escrivent que ho fa. I també el pacient, pacient no és correcte utilitzar pacient per una persona que entra a l'hospital al segle XVIII, però l'ingressat amb la llengua que parlava. Llavors l'escrivent, el cas el que feia el registre és la meva opinió. Segurament hi ha altra gent que potser no ho veu d'aquesta manera, però jo penso que senzillament tal com rep la informació la persona que està donant d'alta, podríem dir, aquest soldat a l'hospital o aquest civil, si ho fa en català o en castellà, imagino que parles dels llibres de soldats, perquè jo m'he mirat també els civils i sempre és en català, sempre. I els que sí que, si t'hi fixes també, per exemple, una mostra d'aquesta, una mica anotar el que se sent, és amb els soldats estrangers. Els soldats estrangers hauries de veure com escriuen James o Peter, no? Que els soldats anglesos tots tenim coneixement que estan aquí a la Guerra de Successió. Hi ha un llibre a l'Hospital de la Santa Creu que només és de soldats anglesos que entren a l'hospital dels 6 al 7 aproximadament. Doncs els noms, clar, nosaltres que tenim un cert coneixement de la llengua, rius, no? Perquè apunten Smith com els hi surt, S-M-I-D-T, i James, ja t'ho pots imaginar. Per tant, jo li donaria la importància de qui ho està escrivint. Hi ha dues persones que escriuen i he identificat jo per la cal·ligrafia i sobretot a qui estan registrant i aquesta persona que estan registrant com s'expressa cap a ell, penso jo. No, jo volia preguntar, al moment del bloqueig, aquest aprovisionament amb dificultats d'aprovisionament, si s'ha fet una investigació, per exemple, dels pobles del Maresme, fins a quin punt, no des de la recepció de Barcelona, sinó des de la sortida d'aquests pobles, ho dic perquè del Maresme i més propers a Barcelona. No sé, per exemple, anant a Badalona, la gent em diu, els badalonins enviaven barques. Aleshores, i pel que sembla, Castellví diu que entren de tant en tant barques a la nit. Si això es pot fer un seguiment. Jo no m'ho he trobat massa. El Castellví seria una font molt bona, però si ell documenta això que acabes de dir, Eva, potser els dietaris en podem trobar alguna cosa, però sí, el que sabem és, i això també ho diu el marquès de Santa Cruz en unes memòries, en un projecte seu, al mitjans del 18, que aquest era un noble borbònic que havia participat al setge i que després em sembla que és el 20 o el 30 fa un tractat militar, i ell explica en aquest tractat militar que és molt important que el bloqueig d'una plaça militar sigui marítim, vull dir, sigui efectiu, perquè si no passa el que passa a Barcelona, que les naus arribaven del litoral, de nit aconseguien trencar el bloqueig i entraven. Clar, dubto que la documentació municipal poguessin trobar alguna cosa al respecte, ho dubto molt, i
seria una idea interessant reflexionar on ho podríem testimoniar, però és evident que existeix i jo penso que existeix molt i sobretot més enllà del que ens pensem. Per exemple, Salvador Lleonard, que era una persona de l'illa que tenia bé, negocis en termes de mercantils, podríem dir, per la documentació del marquès del Poal, que abans he comentat que està a l'arxiu de la ciutat de Barcelona, ell explica com aquest home aconsegueix trencar diverses vegades amb les seves embarcacions el bloqueig marítim i aconsegueix portar diners, que aconsegueix de vegades portar el marquès del Poal, i correspondència, perquè si no, no entenem com és que dins de la ciutat de Barcelona hi hagi la correspondència de Cardona, no? Gairebé és espionatge. I llavors existeix i és real, i potser seria interessant poder-ho... Sí. Ho dic perquè aquests pobles del Maresme estan molt furiosos. Doncs a veure si els historiadors del Maresme... I també suposo que això deu passar exactament igual al Penedès, eh? Imagino. El Garraf Penedès, segur. Rodalies de Barcelona, segur. Ai, ja no el sentiré, no el sentiré. Ja m'ho despertirà. Em faig una... Bé. Després... Sí, el que va passar a la Serra dels Agullats crec que va ser una venjança, perquè el dia 5 de febrer, el dia de Santa Àgueda, va haver-hi un incendi a la vila de Prats de Lluçanès, i com a revenja, doncs, això, a la vora d'allà, doncs, els van apallissar. Volia saber si té alguna altra informació sobre això. Gràcies. I, perdó, i una altra pregunta. Sí, volia saber a Cardona per què té tanta importància, exactament. Sí que controla tot Catalunya, però si ho pogués especificar una mica més. Gràcies. La segona pregunta, importància a Cardona, vols dir a la part final de la guerra o en general? O... Sí. Sí, no. Vale. En relació a la primera pregunta... Sí que és veritat que és una revenja, que és el que comentava abans, o que jo he de, que em sembla a mi veure que existeix aquesta mena de carnissament i això genera aquest espiral de violència entre una banda i l'altra. I de fet els sometents, pel que va dir ja fa 100 anys Sant Pere i Miquel, que s'ha de reconèixer que és una obra, tot i que de 100 anys té un cert mèrit perquè aconsegueix barrejar fons del duc de Pòpoli, Castellví i Poal, etc. Sant Pere i Miquel diu que no és per l'incendi de Prats de Lluçanès, sinó pels fets que havien passat a la Gleva, Masies de Voltregà, que el comte de Montemar, que jo diria que era un incendiari directament, aquest home va tancar, de fet, el marquès del Poal va cap a la Gleva per intentar, com he dit abans, liderar els sometents que estan molt enfurismats pel que diu la correspondència, i porta oficials. Llavors, gran part d'aquest sometent que està a la Gleva, al voltant de 2.000 homes, quan arriba al Montemar, marxen cap a l'interior, cap als boscos. Però se'n queden uns 200, 300 dins de la Gleva. I aquest home, la Gleva, no sé si teniu present la Gleva, quan entreu al poble de les Masies de Roda, hi ha com una mena de monestir, santuari de Mare de Déu, a dalt, així bastant fortificat, podríem dir, perquè és un punt com elevat. Montemar... diu o dona una capitulació a aquests sometents i després quan surten els sometents se'ls executa tots, a tots 100. Això arriba als sometents del Lluçanès que estan, hem de parlar que de la Gleva Lluçanès hi ha relativament poca distància. Per tant, efectivament sí, hi ha una vejança, una resposta a aquestes accions tan cruentes del bàndol borbònic. En relació a Cardona, no és l'única fortalesa de la Catalunya central, s'ha de fer justícia, perquè aquesta època Sant Ferran a Berga existeix. De fet, des del tractat dels Pirineus a partir del 59, el paisatge català militarment canvia, perquè la frontera que estava més tan amunt ara està darrere dels Pirineus, si algun cop ha anat a Cardona, el cadí queda just allà. Per tant, és el moment que apareix Castellciutat, és el moment que apareix Cardona, bueno, que apareixen, que es fortifiquen, vull dir, i Berga. L'únic que Cardona té, podríem dir, la... no sé si heu estat, si heu estat segur que ho entendríeu, la posició sobre el turó és tan imponent que la fa molt difícil de conquerir, perquè és molt escarpat el turó on s'assenta Cardona, la fortalesa, vull dir.
i a més els dos accessos que serien vulnerables, que un és el que dona cap al riu i l'altre és el que dona cap a la vila, hi van construir tot un seguit de reductes, bateries, baluars que protegien aquests enclavaments, no? Per això aquesta mena d'imatge que molts cops ens ha arribat de Cardona, d'aquest punt d'inexpugnabilitat, perquè la seva situació era molt, molt especial. Sí, que el debat que va haver-hi al Consell d'Aragó i al Consell de Castella, després del resultat de les Corts, van plantejar el que acaba d'explicar Eva Serra sobre que no podien fer una altra cosa perquè no tenien força, i per això es van plantejar bastir una ciutadella, però no van poder. Però va haver-hi un comentari final que és tenim dues opcions, o revocar les Corts o tancar-les tal com estan, que després ja ho veurem, però cobrir el donatiu, que és el problema. Jo penso que l'acord, més que Felip Vicent, que volien cobrar el donatiu, perquè després de les Corts ja farien aigua del que volguessin. I ara una pregunta sobre un comentari sobre el Maresme i sobre l'Adrià. Per disculpar una miqueta el degollament que van fer els Miquelets. El degollament que van fer els Miquelets dels 600 soldats borbònics. És veritat que va haver-hi el fet de la greva, després Montemar va cremar per de Lluçanès, però és que abans havia cremat ja una pila de pobles. Però el problema que van trobar és que els borbònics no volien més canviar oficials seus per catalans, perquè els catalans no estaven considerats com soldats. I aleshores no tenien recanvi ni ganes. I a més qui ho diu. I aleshores els que portaven els 800 borbònics cap a Cardona es van trobar en la necessitat de que estaven empaitats per dos cossos volants i no podien arribar a Cardona amb aquestes persones. I aleshores van decidir matar a la guarnició, però van reservar 170 oficials, que són els que van a emportar-se a Cardona. I això ja su en la pregunta del Maresme de Baserra. Per mi la insurrecció al Maresme va ser molt important, tant a Sant Pol, com a Premià, com a Arenys, com a Arbúcies, com a Sant Celoni, i no oblidem que aquests soldats van ser derrotats per el poble d'Arbúcies i els pallessos de Rodalies, que van derrotar dos regiments de balons. I després, quan els Miquelets el van fer fort a les torres de Sant Pol, van tenir la idea, com que no podien ocupar-les, a no ser que portessin els canons, van tenir la idea de bescanviar els oficials de Cardona per els Miquelets de la torre de Sant Pol. I va ser l'únic intercanvi que va haver-hi, oficial per Miquelets, perquè no podien ocupar les torres de Sant Pol. Gràcies. Sí, un moment, en relació, no completament d'acord, la qüestió ho explicava el professor Joan Maria Torres i Ribé al seu llibre Felip V contra Catalunya. Penso jo que la clau de volta és perquè entendre això és que des del punt de vista borbònic, i per això aquell fragment que havia posat jo crec que era molt bo, els Miquelets o Miquelets voluntaris, sometents catalans, eren considerats crims de lesa majestat, que no és el mateix que la qüestió bèl·lica. Per això no hi ha mai aquesta correspondència militar que sí que succeeix a la Guerra de Successió. I fins i tot diria, en relació a aquestes qüestions de lesa majestat, que és molt evident en el cas de Felip V i el duc de Pòpoli, però no tant en el cas francès. Al front de Girona, de la Guerra de Successió, per exemple, això es veu molt bé les capitulacions de la ciutat del gener de l'11, el propi duc de Noailles intercedeix perquè, tot i que siguin Miquelets o siguin voluntaris que s'han significat a la defensa, es segueixi en la sortida, que normalment surten els militars, es segueixi un cert patró de normalitat que Felip V no havia respectat lògicament a Lleida, per això va passar el que va passar, i no havia respectat lògicament a Tortosa, per això va passar el que va passar. Però és evident, sí, no, absolutament d'acord, i és una cosa que s'ha de tenir sobre la taula, vull dir, els borbònics, els catalans, els adjectius més simpàtics és sedicioso i rebelde.
I això ho trobes a la documentació, eh? I això ho trobes a la documentació. I efectivament els borbònics van executar una política de terra cremada absoluta, més de 22 llocs cremats, 22 pobles cremats, algun dels quals Manresa. Manresa van cremar 522 cases. En aquell moment Manresa tenia un miler d'habitatges, això vol dir la meitat de la població cremada. La meitat de la població cremada. Terrassa van cremar, em sembla, 104 habitatges, si ho recordo. 104 habitatges, això em sembla que eren aproximadament 3 quartes parts del poble. I a Prats de Lluçanès igual, 3 quartes... Segurament no vull entrar en detalls perquè el professor Torres i Ribera demà ens en parlarà amb molt més coneixement d'això. Però sens dubte la repressió durant el 13-14 és duríssima, sí.